Hola, nens i nenes! Què tal, com esteu? Jo sóc la Laia, sóc mestra i també sóc il·lustradora i m'agrada molt dibuixar. Recentment amb la Galera he pogut fer els dibuixos del llibre de les estacions i d'aquí molt poquet també sortirà El mar que més m'estimo. Però avui no estic aquí per parlar de contes. Avui estic aquí perquè és Sant Jordi i us vull ensenyar a dibuixar un drac. En teniu ganes? Doncs vinga, som-hi! Començarem a fer línies molt suaus. Fent aquestes línies o aquests gargots, el que farem és delimitar una mica a on anirà el nostre drac. Aquí, això serà el cap, el coll, la panxa, i d'aquí sortirà la cua. Ara de moment, com he dit, només són gargots. Quan ja tinguem els gargots fets que no es veuen gaire, podrem començar a dibuixar amb una línia més forta. Llavors començarem fent la cara. I com que hi ha línies que ja no m'interessen perquè ja les he fet servir, esborro. Jo avui faré un drac simpàtic perquè com que és Sant Jordi, doncs el faré simpàtic i el faré que està llegint. Aquest drac el faré una mica, amb una panxa una mica grossa, perquè com que està a casa menja molt. Aquí me falta l'altre peu, que com he dit tot poden ser formes geomètriques. Això pot ser un rectangle i al final acaba amb un ziga-zaga, que són les urpes. En aquest drac jo veig que li falta la cua, per tant ara farem la cua. Començo de petit a gran. I tindrà una cua de punxa, fent un triangle. Ja està agafant més forma de drac, això. L'altra mà, que queda per darrere, no la podem dibuixar tota, però sí que podem intuir una mica el seu braç. I què tenen tots els dracs? Doncs tenen escates. Podem fer una textura que siguin les escates, fent senzillament com un ziga-zaga, com unes ones. I no cal que ho fem tot seguit, podem anar saltant i canviant la direcció. I la panxa d'aquí, per donar-hi també una mica de textura, farem unes línies. Una mica de fum. I el nostre drac ja està acabat. Què us sembla?